significatives d'aquesta persona, no? Penses que és una dona precisa, és una dona de matís, ordenada, amb molts de sentits, de formació científica, en física i química. Crec que és una persona de mirada neta i profunda, que és molt capaç d'escoltar i de comunicar-se. Traspua una profunda riquesa interior. Crec que és amant del silenci, ja des de joveneta, escolta de diàleg, d'oració i de decisió. I això ho ha pogut demostrar en molts de moments de seva vida. Sempre que jo m'hi he acostat, traspua serenitat, calma, claredat de visió. I crec que és una persona d'aquestes que sap dir sí i sap dir no. Fins i tot arriscant-se a equivocar-se. Crec que és una persona marcada pel concili, amb molt de sentits. Va fer la professió temporal l'any 62, en la tardor d'aquell any. Es feia la primera sessió del concili i va fer els vots perpètuos l'any 65, que és l'any de la clausura. Per tant, podríem considerar que Margalida Moé és una persona profundament marcada per el concili Vaticà II, per aquest esperit conciliar que ara celebrem els 50 anys de la inauguració. Moltes gràcies, Dani. Penso que has parlat de llista molt bé. Quan no t'ha volgut la meva veu, doncs és aquesta i no és una altra llista. Però farem el que podrem i espero que no et sigui de profit a tots. Bé, per mi parlar de la Beata Francina sempre és una alegria i és una empenta, perquè l'estim molt i ja des de petita, perquè nosaltres també serem sobeïnats de Sencelles i ja anàvem a veure a la Mare Superiora de Sencelles. El tema de vespre és la fe transmesa en catequesi. Ho faré en quatre punts de diferent extensió. Una pinzellada biogràfica que em vena molt bé per tenir les diapositives perquè hagués estat més fàcil. Un altre aspecte és com viu la fe que vol transmetre la Beata Francina. Un tercer apartat és quan ella institucionalitza la seva mort a casa seva. I un quart apartat que és la casa de caritat de Sencelles. Bé, el bisbe Teodor, en la seva carta pastoral que va escriure el motiu de la beatificació, parlava de les corones cristianes de la Beata, una de les quals és precisament la de catequista. Sabeu que corona vol dir una idea fixa que molts deu actuar. Diu don Teodor que Sor Francineina fou tal vegada, més que cap altra cosa, un admirable catequista al llarg de la seva vida. I el setembre de 2009, a proposta de l'associació Tia Xiroi, el bisbe Jesús Mundi, demanar a la Santa Seu que confirmés la Beata Francineina com a patrona dels catequistes. Per tant, això són motius pel qual jo estic molt contenta que se m'hagi signat precisament la presentació de la Beata com a persona que transmet la seva fe per la catequesi. Veurem com aquesta transmissió té moments privilegiats, però certament que també és una transmissió de tota la seva vida i al llarg de tota la seva vida. Francineina va néixer i fou batejada dia 1 de juny de 1781. La seva vida de nina no té cap cosa especial. Sobre nina coses altres, va de costura per aprendre la doctrina, va haver de fer les feines de la casa, etc. Va ser germana de tres més, eren quatre germans a casa seva. I ella era la més petita. Bé, quan tenia 7 anys va rebre la confirmació i quan en tenia 10 va fer la primera comunió. Als 8 anys li va succeir un fet que tots els biògrafs recullen, que per tant jo també vull comentar. La Beata, la seva dida, era la senyora de Sant Montseny, una veïnada relativament a prop de casa seva. I quan ella tenia 8 anys, un dia en el corral de Sant Montseny, va pegar un crit i va caure en terra, com si hagués mort.
i la varen entrar en casa seva, la van transferir en casa vida, la varen posar en un llit i quan se li va tornar en si, va dir a sa vida, he dit l'infern. I dos homes que se'n volien dur dues dones cap a l'infern i discutien quina de ser dues s'havien de dur primer. I elles vestien d'una manera molt indecent. Bé, això té moltes interpretacions, n'hi podem fer moltes interpretacions. Nosaltres no n'hi farem més que ser que fan els seus biògrafs. A partir d'aquest moment, a partir d'aquest fet, ella va quedar marcada i això va durar tota la vida. Podríem dir una certa por a l'infern, però aquella va traduir amb un aspecte positiu, de dir, no vull que ningú vagi a l'infern. No només jo no vull anar a l'infern, sinó no vull que ningú vagi a l'infern. Faré tot el possible per atreure tothom cap a dir a fer que vagin en el cel i no vagin a l'infern. Aquest fet el tornarem a retrobar al llarg de la jornada d'avui vespre. Bé, ella ja de molt petita va sentir la vocació de vida religiosa. I quan tenia 16 anys va demanar son pare per entrar monja en el convent de la Pietat, aquí a Palma. I son pare no li va permetre, son pare no li va autoritzar. I ella, clar, va ser una contrarietat i ho va entendre com a voluntat de Déu. Va dir, bé, i jo seré monja que viu. I passaren anys. Quan va tenir 26 anys, ja no tenia sa mare ni cap de germans, tots havien mort. I per tant, ella va quedar tota sola amb son pare a casa seva. Bueno, va quedar per tant com una dona de casa, i de cuidar de ses finques, tot el que feien en aquell moment, ses dones, i cuidant de son pare. I això va durar 14 anys. Per tant, fins que ella va tenir 40 anys, va estar amb son pare, i que no, son pare ja va morir. Bueno. Per tant, això és una pinzellada molt breu, perquè sense elles sabeu molt més de tot això, però sí que hauríem de situar-nos una mica en aquesta biografia de la Beata. Bé, per tant, Francinaina té 40 anys i la pregunta que mos fem aquí és a veure si hi ha una ruptura, un trencament o una continuïtat dins la seva vida. Per tant, ella a 40 anys es hereva de tota l'herència que tenien els seus pares, que no eren rics però no eren pobres, podien viure bé de les seves finques, no té cap impediment, per tant, es pot pagar una dot, ja no té ningú que li prohibeixi, i no decideix entrar a cap convent. També hi ha que dir que 40 anys en aquella època era una persona molt major, i per tant, probablement cap convent l'hauria més. Això també és probable que ell tingués aquest factor de dir jo ja tinc 40 anys i ja no puc anar a cap moment. Bé. Per tant, ella a partir d'aquest moment farà unes altres decisions. Ja veurem llavors com ho fa. Un segon apartat que vull fer abans de passar en aquesta etapa ja a partir dels 40 anys és quina espiritualitat va viure ella, perquè ningú pot transmetre el que no viu. Per això faré unes breu pinzellades d'aquesta espiritualitat de la Beata. Són només unes pinzellades, i com que està ben interessant, això hi ha coses publicades. Per tant, per poder aconseguir l'originalitat i profunditat de l'espiritualitat de la Beata, com bé tenim present el moment històric en què viu i el lloc on va néixer i créixer i es va formar, que et s'ensenyes. L'època 1781-1955. Ella no va rebre cap formació cristiana més que els sermons dels diumenges i servició al poble, i segurament també les ensenyances que li donaven els confessos que ella anava també, fos en vicari o rector de la parròquia. L'espiritualitat d'aquesta època, per tant, final del segle XVIII, començament del XIX, i per tant, és la que nodreix, la que alimenta la vida espiritual de la Francinaina, gira entorn de tres eixos. Un primer eix és el sentit profund de la presència i acció de Déu en el món. Per tant, seria la presència de Déu a la creació i la providència. Els forts coneixements científics i la vida rural que tenien
afavoreixi precisament la vivència d'aquesta intervenció contínua de Déu dins la creació i també la seva preocupació amorosa pels homes i les dones i per les seves coses. La divina providència que transmet de tot. Per tant, aquest aspecte des d'un creador i provident és un dels eixos de la espiritualitat pròpia d'aquella època i per tant també pròpia del teatre. Un segon eix és la humanitat de Jesús. Jesús, fill de Déu, però té un aspecte, té una dimensió humana, la seva humanitat, i sobretot la viuen en els aspectes de més debilitat. Per això és tan important el naixement del bon Jesús, per tant, parlem tot el que fa referència a les festes de Nadal. I també el Déu que pateix per la passió i mort. És una manera de que la gent senzilla s'identifica més fàcilment en el dèbil petitó que està quasi mort de fred o en el que han agafat i han penjat a la creu. I un tercer eix, que també el viurà molt, la Beata, és un apreci molt marcat per tot el que és sacramental, per tot el que són símbols. I per tant, tot el que serien rituals, llocs sagrats, imatges, devocions, signes religiosos. I per tant, partint de tot això, Francinyac va viure una autèntica vida segons l'Esperit. Una vida d'unió amb Déu. Una vida de fe, realment no ordinària. Crucis que ella tenia i que encara estan en el pati de Salvet. Les seves devocions són les pròpies de la gent del seu temps. Ella anava a missa cada dia i congregava, perquè els seus confessos li permetien congregar cada dia. Però després era una persona que resava el rosari, la corona, feia novenes, anava a fer la visita en el Santíssim, i també ella, que això ja no era tan freqüent, practicava la meditació, perquè els seus confessors li havien ensenyat el que era la oració mental, la meditació, i per tant ella la practicava. Juntament amb totes aquestes devocions de rosaris i corona i dressages. Però Francinaina, allà on és ella molt original, és que fa una síntesi molt hermosa de contemplar a Jesús a la creu que està entregada al Pare i a la vegada contempla Jesús present a l'Eucaristia que s'entrega a nosaltres per companyia i per aliment. I per tant, ella partint d'aquesta síntesi té l'energia de viure la seva vida espiritual. I sembla que, i per tot el que m'ho escolta també sobre tot el Rector Molines, és una persona que va saber viure la vida contemplativa i la vida activa dins una vida normal, a casa, des de casa, de dins es com. No, del tot a la nit se va encapçar de dins. Un altre aspecte de la seva espiritualitat, sap com si tu dic perquè per l'altra mica, ella no va viure l'espiritualitat tota sola, individualment. La va viure a dins de l'Església, la va viure com a poble de Sencelles i tota la parròquia de Sencelles. D'alguna manera, aquesta forma de viure el seu cristianisme juntament amb els altres va ser realment l'experiència més plena del misteri de l'Església, dins aquesta petita i concreta comunitat de Sencelles, dins la seva comunitat parroquial. A la parròquia va conèixer i va estimar Jesús, els seus manaments, totes les veritats de sa fe. Per sa catequesi i s'escolta atenta de la paraula de Déu i la predicació i ella va anar formant-se també sa seva vida personal. A la parròquia va celebrar sa fe, va trobar consell i acompanyament per part dels ministres, per part dels vicaris i els rectors i va aprendre també a donar-se als altres. I no solament ella va ser beneficiària de tota aquesta vida cristiana que hi havia a la seva comunitat parroquial, sinó que també ella va comprendre que el que havia rebut també ho havia de donar als altres.
i, per tant, ella, d'alguna manera, amb un sentit admirable de corresponsabilitat, va treballar incansablement per la parròquia, fent catequesi, atenció, bé, catequesi jo li deia, ensenyar la doctrina, atenció al temple, animació a les celebracions, visita als malalts, serveis als pobres, acollida i acompanyament dels altres membres de la comunitat, tot el que era pròpiament la vida de la parròquia. I tinc aquí una cita breu de Pere Llebrés que diu: no hi ha cap altre secret per entendre la personalitat de Sor Francineia. Era una dona que estimava de veres. Sols per la intensitat i la sobrenaturalitat d'aquest amor per distingir tota la vida de les altres dones del seu poble i del seu temps. Està publicat en el Full del Poble. Bé. Com transmet la fe que diu? Francineia ensenyà la doctrina cristiana tota la vida i en tota la seva vida. És realment una fe transmesa en catequesi i en ses obres bones de cada dia, ses obres de caritat. I també una altra dimensió que ella va emplear moltíssim per transmetre la fe que vivia era es consell, s'aconsellar, es suggerir, es proposar, es recomanar. Això ella ho va viure amb molta intensitat. Per tant, ella sempre que tenia ocasió de recomanar a algú que perdonés als altres, que visqués reconciliat, que s'ha portat bé, ho feia. I ho feia en moments més fàcils i moments de més dificultat. Ja no hem estat més en aquest aspecte, ara passaríem a veure la tercera part que jo feia, que és el projecte de la monja a casa seva. El 1821 és quan mor son pare. I per tant ella té 40 anys, es queda tota sola i lliure de tota l'obligació familiar. Per tant, s'haurà de plantejar la vida de forma diferent. Té hisenda suficient per pagar-se la dot o realitzar la vocació de vida consagrada en el convent que vulgui, però no ho fa. En aquell moment de la seva vida, ella decideix ser monja a casa seva. I ella ja, des dels 8 anys que havia tingut aquella visió de l'infern som l'encena, vol atreure tothom cap a Déu, tot el poble de Sencelles. I segons que ella també és terriblement realista, com que coneix Sencelles, per ella tot el món conegut és Sencelles. I tan sol poble de Mallorca, atreure tot el poble de Sencelles cap a Déu. Bé. 5 anys després de la mort de son pare va ser quan ella formalitza aquesta opció de la monja que seva fent testament. Això també és una cosa molt curiosa per nosaltres, avui en dia, nosaltres no se mos ocorreria formalitzar una opció fent testament. Primer de tot, perquè el testament també es pot canviar, però en aquell moment la persona que acudia a un notari i manifestava una decisió i una finalitat en aquest sentit, això era molt seriós. Bé, dia 2 de maig de l'any 1826, per tant fa 5 anys, que son pare havia mort, fa el primer testament. Parlant del primer perquè en farà un segon. I manifesta, en el notari, per tant davant notari, manifesta la seva intenció que el sistema de vida que ha emprès, ell en aquests 5 anys ha viscut amb altres almotes a casa seva, dedicades a la vida de piedat, dedicades a la caritat. Hi ha gent que hi va estar un dia i se'n torna, hi ha gent que hi va resar i se'n torna, però són un grup que viuen juntes. Per tant, ella manifesta la intenció de que aquest model de vida es perpetuï després de la seva mort. I per tant, deixa tots els béns perquè s'estableixi a casa seva una congregació de 4 donzelles, de 4 moltes fredines, que vulguin servir perpètuament a Déu en estat de fredines. El rector de Sencelles serà qui els admetrà i els donarà la regla de vida. I un trosset d'aquest testament diu: els interessos i el fruit de la seva hisenda seran per un grup de moltes que visquin consagrades a Déu, dedicades a la vida de pietat i a l'apostolat,
ensenyar doctrina i obra de misericòrdia. Aquest primer testament, diu en Pere Llebrés, que ratifica l'ideal de consagració religiosa beneficiària, però, afegeix, és la llavor d'un fruit més esplèndid que granarà quan sigui l'hora volguda per Déu. Aquí fa una referència a la fundació del convent de la Caritat que farà quan ella tindrà 70 anys. A partir d'ara, la vida comunitària, la pregària i l'entrega als altres serà com un modelatge, com un mestratge del que vol deixar establert que sega quan té llavora. Fins al bosc com ella ha assetjat, podríem dir, aquest model de vida de la monja que sega, dedicada a la sobrietat i la obra de misericòrdia, i quan ho té assetjat, té 45 anys, són molt d'anys per aquella època, ara diríem una persona molt jove, però no, és quan fa el testament. En aquesta època, que ella ja va visquent dedicada a les obres de caritat, a ensenyar el catecisme, a la sobrietat, té un gran reconeixement per part del poble. El poble la reconeix com una dona molt autèntica i la valora i l'aprecia. I d'aquí ve el nom de tia Xiroia per la simpatia que s'apreci que li tenia. És per veure que als 70 anys és quan dona un altre gir dins la seva vida. Aquest projecte de vida consagrada que seva, dedicant-se a la vida de piedat i apostolat, és l'ideal, la modalla de treure tothom a Déu. I aquest serà un període molt llarg i de molta activitat. Durarà aproximadament 25 anys, més d'una tercera part de la seva vida. Ara sí, sistematitzarem un poc aquest projecte a fi que puguem veure una mica més clar el que jo entenc que seria aquest projecte de la monja a casa seva. Aquí és un esquema, per tant, pot ser encertada, però jo així com entenc que va ser aquest projecte de la monja a casa seva, penso que pot quedar un poc més clar veient l'esquema. Si vol fixar a la part de dalt de tot, tenim a treure tothom a Déu. És l'objectiu, l'ideal que ella té en tota la seva vida. Per tant, s'obren en 8 anys la marca com a ideal de tota la seva vida. Ella vol que tothom vagi cap a Déu, a treure la gent per atreure-los cap a Déu. I per tant, evitar que vagin a l'infern. Què fa per tot això? Primer de tot, veiem a l'esquerra una vida de piedat, a la vostra esquerra, una vida de piedat intensa, que ja hem dit com era, segons les formes d'aquell moment. Però aquesta vida de piedat queda, diguéssim, validada per la coherència de vida. No és una beata, entre cometes, que resa tot el dia i que després per molt ho pesquen tots. No? És una persona realment piadosa, autènticament piadosa, i té una gran coherència de vida. I aquesta coherència de vida se mostra sobretot amb aquestes tres dimensions que tenim marcades a baix i que llavors explicarem un poc. Una mare per als pobres, la dimensió de la caritat, consellera de tot el poble, és aquesta dimensió que jo vos deia de recomanar, aconsellar, suggerir, i una tercera que és la de catequista, ensenyar doctrina. A mi personalment, començo per ser consellera de tot el poble, a mi personalment m'admira molt moltíssim aquesta capacitat i voluntat que té d'aconsellar. Quan es tracta d'una dona, que en aquell moment les dones tenien poca significació social, es tracta d'una dona i d'una dona analfabeta, que no vol dir que no fos molt intel·ligent, crec que era molt intel·ligent, però no sabia lletra, no havia après de llegir i escriure. Però l'esperit de treure cap a Déu deu ser tan fort que la fa superar tota casta de dificultats o de dubtes. I ella, seria Girona, jo crec que és on t'agradaria un poc per aquí, a part de que també és de
decidir i pot tenir qualque cosa que passa amb això. És guanyar la simpatia, el respecte i l'admiració de tots, fins i tot de gent de fora poble. Sabem que es compta de Formiguera anava a fer-li consultes. És una dona exemplar, realment, lliurada als altres, pietosa, propera a tots per la humilitat i la simpatia. Connectava, crec jo, fàcilment en els sentiments, sofriments, mancances i necessitats dels altres. Per tant, com que connectava, els atreia. I per tant, els atreia per atreure-los cap a dintre. Per tant, jo crec que aquí és un, com el nucli de tota la seva activitat apostòlica. Realment és la germana dels vuit tranquils, com l'anomenen Teodor Sol en la seva biografia, que miren, aquests vuit tranquils miren dolçament al fons del cor de la gent que té a davant. Segons els seus biògrafs, ningú se n'anava defraudat, tothom se n'anava satisfet. Era com una espècie d'oracle de Déu per tot el poble. I això durant 25 anys. No és estrany que el poble de Sencell estava allà i el tabú que li tenia aquesta gran estima i aprecia. És molt significativa també la visita que feien els malalts per aconsellar-los la reconciliació i que rebessin els sacraments. Això sí que era una altra cosa, tota persona que estava malalta i estava malament anava a visitar a veure si s'havia de reconciliar amb algú, que demanés perdó, que es confessés, que rebés els camins. Sembla que aquest do d'aconsellar, d'acompanyar, era molt conegut i reconegut per tothom, fins i tot per la gent que no era d'esport. A part dels barriades, però són coses que ja els han dit bastant. Un altre aspecte és aquest d'una mare per als pobres, realment una dona de caritat. En aquell moment, Mallorca era una illa molt pobra i sabem que les estadístiques d'aquell moment que més del 50% de la gent de Sencelles era pobra, molt pobra. Per tant, ella tenia oportunitat per fer molta caritat, però a més a més ho feia d'aquesta manera. Des de la mort de son pare, una tercera part de la seva hisenda la donava a les pobres. Una altra tercera part la donava a la parròquia per sufragi de les ànimes del purgatori, per tant, per tot el que era la vida parroquial, i l'altra tercera part hi vivia ella amb les seves companyes. Per tant, això també ja mos indica. I a més a més, com que com a mare de caritat per visitar malalts, els moribunds, tothom. També hem de tenir en compte que en aquell moment la Càritas no estava organitzada, per tant, això no era només jo dono una tercera part i ja uns altres ho duen a terme. No? Això volia dir que ella quan tenia un poble havia d'atendre, havia de mirar què necessitava, donar aquell menjar, donar terra o que fos. I la tercera dimensió que tenim, tot això està, i ella encara no és monja de la caritat, és monja que seva. És la mestra de la doctrina cristiana. Volia treure tot el cap a Déu i per tant el primer que havia de fer era educar cristianament, ensenyar la doctrina. I tinc una cita que no us vull llegir. A vegades ha causat sorpresa que una dona que no sabia de lletra pogués ser catequista. I a nosaltres també, quan mirem les crides d'atenció. Però basta mirar com era el món del segle XIX i ben prest entenem que ser catequista i ser-ho sense llibres va ser possible. En primer lloc, fou possible perquè Francinaina va ser una dona de Déu. Se sentia estimada per Déu i sentia el foc ardent d'aquest amor que havia d'arribar a tot l'home. Els mitjans, així, eren secundaris. Com les rondalles i la història es tramitien per via oral i secundàriament mitjançant llibres, també les oracions, la veritat sobre Déu, sobre l'or, sobre la nostra sort, sobre manaments i sacraments, també es tramitien per repetició. La cita és de Josep Amontual, en Fui al poble, de 1980.
No solamente ensenyar a casa seva i a la parròquia de Sencelles, les llengües i festes d'un dia i hogarets, arrabats, es congregaven les nits, les nines, els infants de doctrina, i que això és per que és tota aquesta història extensa de Sor Francina com a catequista. També, juntament amb la catequesi, segur que també reunia joves perquè no fessin dolenties i perquè quan la cosidella era ballaven d'una manera més correcta, que si estaven tots sols, etc. Realment ella ha dit tot com era. Això sí que tan poc, també és un segle i mig. Realment ella va ser un apòstol. Tenia la verdadera passió per Déu, passió per atreure tothom cap a Déu, i ho fa per la senzillesa, per la humilitat, però no atura, no atura. A cada ocasió que té de dir una paraula evangelitzadora ho fa. O bé recomana reconciliació, o perdó, o que resin. I per segellar tot això tenim aquesta coherència de vida i les obres de caritat que ella anava fent. Això és el projecte que vam dir abans. Bueno, ara passam en el quart apartat i ja és el darrer. Escolta, no ve de temps, que veurem puntuals, malament ha dit algunes interferències de les màquines. Bueno, aquest apartat darrer, les cases de caritat, intentaré explicar-ho de manera que molt sigui àgil, perquè no coneixeu aquesta història de les monges de la caritat. El 1798, per tant, Sor Francina ja tenia 17 anys, mossèn Antoni Roig havia fundat la Caritat de Felanitx i llavors era una casa autònoma, que era una congregació, era una casa autònoma. El 1846, per tant, pràcticament 50 anys després, el rector Caldentany havia fundat la Caritat de Manacor, segons les Constitucions de Felanitx, és a dir, fent-ne una còpia, per entendre molts. Bueno, i Felanitx havia fet ja una petita fundació a Pollença. I veiem una mica en el mapa i ho has situat un poquet més. Per tant, en aquest moment, que Sor Francina ja té pràcticament 70 anys, existeix la casa de Felanitx i la de Manacor. I la de Miresalem, perquè era el 1850. Sencella seria 1850. Per tant, aquests cinc quadres que veus, potser de darrere no per on llegir, són el que van ser cinc cases autònomes de la Congregació de Germanes de la Caritat. Felanitx, Manacor, Miresalem, Sencella i Santa Maria. Bé, aquesta fundació de la Caritat de Sencella, en paraules de Gabriel Ramis, diu que és la clau de volta de la seva vida cristiana, per tant, de la seva vida de fe. Va ser coronació de la vida i de l'obra de l'antiga xinòria. Jo també estic totalment d'acord. Per tant, tenim que existeix la Caritat de Felanitx i existeix la Caritat de Manacor. Probablement, ells sabien que existien aquestes dues cases de caritat. Però l'any 1849 predica en una missió a Roberts el rector Caldentany, que era el rector de Manacor, i Monsenyor Cabrera, que era un esclostrat que havia tornat a Mallorca i que predicava missions populars. Tots dos eren amics del rector Molines. I pensaren, farem aquesta missió a Roberts i coneixerem de prop la tia Xinoi, perquè la tia Xinoi també se'n tenia referència perquè era una dona que tenia una gran popularitat al mar, quan els pobles del Rà. En Caldentany i en Cabrera, el primer tot que fan és animar a Tomolines a fundar una casa de caritat de Sencelles. Fixa't que hi ha la casa de caritat de Felanitx i Manacor. Tu pots fundar a Sencelles. Tens la xivada, que te podria fer de superiora, teniu com a punt, tens aquest grup de botes que viuen juntes i que d'alguna manera viuen una vida de monges. Bé, a Molines, el rector Caldentany i el senyor Cabrera volien convèncer la Beata, la Francinaia, que havia arribat al moment de fundar una casa de caritat de Sencelles i que ella havia de ser la fundadora. I així veuràs complit l'idea en el teu desig de ser religiosa. Series monja, faries
i tot el seu cafè apostòlic es veuria consagrat amb el vot de la professió religiosa que uniria més estretament a l'Església, a la seva parròquia de Sant Cebes. I li proposa transformar a casa seva en compte, etc. Però la Beata va dir, no ho veig clar, no ho vull pensar. I tenia quasi 70 anys. Per tant, era una edat avançadíssima per aquella època. Per tant, ella m'ho vull pensar, quasi bé pensar-vos si és a temps, perquè pot ser que s'hagi mort. I realment, Francinaire tenia el perfil humà i espiritual per dur a terme allò que pretenen a la Fundació. Realment era la persona ideal. Però, de moment, no se decideix. Ella se'n troba bé, que deia, és que és molt bé, molt major, i no ho veu clar. Però, quan va haver passat pràcticament un any de la missió de Robert, la missió de Robert havia estat per tots els anys, 1949, i l'any següent, ella diu, en tots de la festa del 10 d'agost, se va decidir. Va entendre que Déu li demanava que fes aquesta passa. I ho comunica lògicament a Ratomolines. A Ratomolines. I ell pot resoldre ràpid, però ràpidament. Bastant ràpid. Resoldre el tema de la casa i convent pràcticament en un any. Perquè això volia dir que havia de fer un altre testament que en lloc dels béns sempre aquestes quatre lotes consagrades aquest béns havien de ser per la casa de caritat. Però no bastava això, havien de fer obres, perquè la casa no tenia oratori, havien de fer un oratori, havien de fer habitacions per poder-hi viure, perquè fos mínimament un convent. Bé, i del dia 19 de desembre de l'any 50 ja fa el segon testament. I diu que vol que els seus béns serveixin per fundar una casa de monges de la caritat segons la institució de Sant Vicent de Paul, sota la immediata direcció del Cantó Marines. És un poc el seu procés de discerniment. Una vegada que tenen decidit i ha fet testament, se prepararà a sa casa, se faran ses obres. Que fa poc que quan era una reneta, explica per dir que va fer aquestes obres. La senzilla va venir molt dir que hi ha obres. Bé, per tant va fer ses obres per transformar que sé com com. I dia 7 de desembre del any següent, per tant pràcticament dos anys després de la missió de Roberts, és quan professen com a religiosos. La comunitat de Felanitx havia orientat la fundació de Manacor i per tant Manacor havia copiat les constitucions a Felanitx i havia fet algunes adaptacions. La comunitat que va orientar la fundació de Sant Cebes no va ser Felanitx sinó que va ser Manacor, suposant que s'ha distat de Caldeta i Pocolines. I per tant, les monges de Manacor anaren a Sant Cebes, probablement que algú de Sant Cebes havia anat a Manacor per conèixer la casa de caritat, a lo millor són Francinaire també, a lo millor no, i quan varen haver de fer la professió religiosa, la comunitat de Manacor va ser a Sant Cebes i la superiora de Manacor, que era Sant Madalena Nadal, va rebre vots de la comunitat de Sant Cebes. Va rebre vots religiosos de la Beata Francinaire a dins la parròquia de Sant Cebes, per tant, davant la major de la parròquia de Sant Pere. Per tant, tenim un final, una clau de volta del que havia estat la seva vida entregada a Déu i a els altres. Per altra banda, la vida de la Beata és un continu, té unes inflexions, uns canvis, però continua. Ella havia volgut a sa monja des de petita, ho va ser des dels 40 anys a casa seva, o ho és des dels 70 com a monja de la caritat. Bé, un altre punt important, us he dit que era per les constitucions.
Les constitucions de Sencelles no són una simple còpia de Sant de Felanitx o Manacó. I aquí m'hi detendré un poc perquè crec que és important perquè entenguem aquesta originalitat i precisament el tema de la xerrada d'avui, que era la fe transmesa en catequès. El rector Bolívies, que segurament va ser el responsable d'escriure les constitucions, segueix el mateix mètode que Manacó. Adoptar els estatuts de Felanitx, però adaptar-los. Segurament aquestes constitucions no estaven acabades d'escriure quan van fer la professió religiosa, però sí que tenim constància que el febrer de l'any següent ja havia enviat una còpia al vicari general. Aquestes constitucions consten de 16 capítols escrits a mà. Són 29 pàgines o una plegueta d'aquelles de temple. 29 pàgines, per tant és un text breu, perquè escrit a mà, quan els ha passat la màquina, no tenen en compte que és un text breu. Bé, quines semblances i diferències tenen aquestes constitucions de Sencelles en les regles primitives de Felanitx? Primer de tot, les adaptacions són molt clares i molt significatives. Per tant, sabeu molt clar que hi ha una intenció de l'autor, de qui els escriu, que és el rector Molines, per tant, la fundació de Sencelles. D'altra que remarquem l'originalitat dels capítols 1, 3, 6, 9 i 10, a més d'aquests 5. El primer, perquè és objecte de la fundació. El número 3, que és l'autoritat de la superior, després veurà la catequesi, l'ensenyança i els morals. El primer capítol, les constitucions de Sencelles explicita ben clarament la finalitat de la fundació. I diu, l'objecte no és solament, no? Que jo vull llegir aquest text, exacte, aquí és una explicació, l'assistència als morals i l'ensenyança de les millores, i a més, proporcionar un mitjà pel qual tots els moradors de la vila puguin amb facilitat quedar instruïts en la doctrina cristiana. Per això serà obligació de les germanes instruir en la doctrina cristiana. Aquestes dues darreres línies, que els vols posar aquí en un altre color, no estan a cap de les constitucions de les cinc cases de caritat autònomes. No estan ni a ser de Felanitx, ni a ser de Manacó, ni tampoc a ser de Santa Maria, que va ser fundada des després. És específic, característic de la fundació de Sencelles. És ben clar que el que pretenien era l'ensenyança, juntament amb l'ensenyança i l'assistència de malalts, l'ensenyança de la doctrina cristiana. Després tenim el capítol tercer, que és el que parla de la superiora, cosa allà segurament el va escriure pensant en la Beata, no? Fins i tot pot ser que en parlàssim més d'una vegada abans d'escriure aquest capítol. És un capítol que diu quina és la funció i les característiques que ha de tenir la superior local. Jo també remarcaré el que és propi de Sencelles, el que és comú ja no ho sé. Diu, les obligacions de la superiora seran, primerament, mirar totes les germanes com a verdaderes fiets seves i tractar-les com a tals, sense mostrar més afecte a una que a les altres i donar bon exemple a totes. En segon lloc, serà propi del seu càrrec fer observar aquestes regles a la major exactitud, corregir amb prudència, castigar amb discreció els inobservants i si algú li mostra incorregible, ho comunicarà al protectors, el qual jutjaran el que considerin més convenient per a la salut espiritual i per a la tranquil·litat de les germanes. Clar, aquí jo penso que això és una... me sent que és una espècie de fotografia del perfil de la Beata. Quan el rector Molina va escriure aquests detalls, pot ser que hagués parlat amb la Beata i la responsable, la superiora de la casa, que hauria de fer i que ell no li insistís, mira, tractar tothom igual, no fer cap diferència, corregir per a un prudència. Jo crec que d'alguna manera és
la mare superiora de Zoe Trinquets. Crec que ella era així de bondadosa com queda escrit en aquest tros d'escrit al tercer. El capítol 6è. Veiem en aquest capítol com estableix de manera ben explícita com i quan es farà l'ensenyament de la doctrina cristiana a petits i a grans, a homes i a dones. I això és un element absolutament original també de la casa de caritat de Sant Cellers. Diu així, jo llegeixo aquest text. En tocar les avemaries de la nit, poden anar cada una en particular a l'oratori a visitar Jesucrist sacramentat i Maria Santíssima, emprant en aquestes visites un quart d'hora. Estava quan tocava les avemaries, era entrada de fosca. Tant en aquest moment, com no he dit allò i l'altre, una paraula a la capella i està 15 minuts. Pot dir, des de dia 2 de novembre fins a Pasqua, per tant, tot estem d'hivern, que no se fa feina en el camp, o se fa menys, s'ocuparan totes les que siguin necessàries, segons disposarà la superiora, en ensenyar la doctrina cristiana, tant a grans com a petits, de qualsevol sexe, que acudiran a aprendre-la. A tal fi, es distribuiran en distints espais de la casa, de manera que els homes estiguin apartats de les dones, uns i altres del mig i de les mines, que aquells i aquestes no puguin entendre aquells i aquelles, i fins i tot que no els puguin veure si és possible. Tots aquests detalls, no? Homes, dones, mines, tot. Per això jo crec que no hi havia un patronatge que li escrivien millor que fer-lo patrona dels catequistes. Més a més, els catequesis d'adults, d'infants, d'homes, de dones, tota aquesta. Jo posava aquí també, diguéssim, ella fa d'alguna manera un centre de catequesis, adaptat a la necessitat de la gent, calendari, sessió d'adults, de joves, d'infants, etc. Espera, separats i comunicats. Ara, una cosa, no ve, per això s'està un altre capítol que té uns detalls que vull remarcar també és el capítol 9 que fa referència a l'ensenyança. No el llegia perquè aquest sí que és llarg. A més, em faig un petit resum. Diu la Constitució: la germana ha de demostrar el seu zel per la instrucció espiritual de les minyones, remarcant la decència en el destí. Això és aquesta idea que ella té molt clara. Ella pensa que si hi ha decència en el destí, serà font de pecat. I per tant, com vol que tothom vagi cap a Déu, doncs que s'hi fixi en això. I torna a parlar d'organitzar les barriades de manera que cada una hi hagi una lota més formada que cuidi de les nines, de les més petites, les vigili, les corregeixi, les avisi, etc. I insisteix, tractar a totes per igual, les pobres i les riques, no fer diferències, corregir amb delicadesa i prudència, mirar totes com a filles de Déu. Una altra referència que vull fer en aquest capítol, desè, que parla de l'assistència als malalts. Aquí ella no parla, les constitucions no parlen tant d'anar a curar malalts com de visitar-los, sobretot els moribunds. Jo també faig un petit resum. L'assistència als malalts per ajudar-los a morir, fent el possible perquè es confessin, demanin un perdó i rebin els sacraments. I afegeixen molt de detalls, com per exemple que no xerri dins l'habitació del malalt, etc. I un tros que el vull llegir perquè es cal d'haver un sentit comú ja molt especial. Els hi diu, en el capítol que parla d'anar a cuidar els malalts, sobretot d'ajudar-los a morir, encara que les germanes de la caritat hagin d'estar sempre promptes per anar a les cases del malalt on les demanaran, no obstant,
Sort ella que no surti de la casa des que tocarà la queda fins que es tocarà la missa de l'alba. Segons les campanyes són el seu rellotge. Per tant, que no malmet hagin d'anar, que no han de sortir a les vespre. Però a la intel·ligència, que per això no queda prohibit el que les germanes passin les nits en cases dels malalts per assistir-los com pertoca, o que puguin tornar a casa seva en cas de la mort. Això, les monges del Crillat sempre quedaven en el mar. Si es malalt, se moria en la nit. Una vegada que havia mort, tornaven en el convent. Se'ls havia un clau per poder entrar. Ara veureu els detalls que hi posen al final. Per tant, això ja ve d'aquesta època, que una vegada que ha mort aquella persona, hem acabat la tasca d'ajudar en el moribund i m'on anar. I els dic, per assistir al comportament, o que puguin tornar a casa seva en cas de la mort. Però, sempre que hagin d'anar de nit, deuran ser acompanyades per alguna persona de confiança que dugui un fanal encès, encara que faci lluna. Això està a les constitucions. Bé, això són els capítols més significatius que mos... de les constitucions pròpies de la Casa de Caritat de Sant Cenis. Em vaig acabar amb el temps. La fundació de la Casa de Caritat de la darrera pedra, realment la clau de volta que vos permet fer una lectura completa de tota la vida de la Beata. Per a mi, com he vist, hi ha una total continuïtat. Hi ha fites que la duen una certa inflexió, però continua fent tot el que pot per atreure tothom a Déu. Jo em preguntava al final de tot això, i a nosaltres com mos atreu, que mos proposa. Jo crec que la vida de la Beata mos proposa sobretot un viure apassionat de la fe cristiana. La fe per ella va ser quelcom estructural, no va ser un vernís. Jo crec que ell mos convida a saber per nosaltres tampoc ha de ser un vernís. L'han de viure d'una manera apassionada. Una altra cosa que jo crec que també mos ensenya, Sor Francineta va ser molt fidel a les mediacions de la seva època. Ella se va fer santa, resant rosaris i crissagis i es vi crucis, per veure que participava en l'Eucaristia i la comunió, però va practicar ella les mediacions pròpies de l'època. Jo crec que també us fa un crit d'atenció de dir que aprofitau les vostres, les que són bones per aquest moment. Segle XXI, un altre perfil, una altra sensibilitat, però hem cercat-vos mediacions per viure la vida cristiana. Un altre aspecte que crec que vos diria és la coherència entre la vida i la fe. Jo crec que el prestigi que ella tenia en el seu poble, sense dubte, que el que ella practicava anant a la parròquia ho vivia realment cada dia, cada moment, per la seva voluntat, la capacitat de perdonar, etc. I finalment també la corolla de la Beata, allò que havia estat bo per ella, donava a tothom. I doncs, si la fe està de bona per nosaltres, difonguem-la a les altres, per catequesi, amb paraules, aconsellant, tot el que sigui. Però allò que és bo per nosaltres ho hem de dir. I vaig acabar. És de l'editorial de la revista Lluc, de l'any de la verificació. Diu, el secret de l'atracció i de la popularitat de Sor Francineta és, a banda de tot, la seva unió amb Déu. Aquesta nova Déu l'empenyia per la força de la fe en el bon Jesús a donar-se tot el seu poble, als germans i a treure a tots per entrar-nos a Déu. Gràcies. Bueno, crec que la germana Margalida ha aconseguit presentar-nos una figura extraordinària dins la vida de cada dia, que va tenir com a escola, la vida parroquial, i a la qual ella mateixa va contribuir per difondre, per transmetre ben bé aquesta fe que ella havia rebut.
moltes gràcies per aquestes pinzellades bastant estrets, precils, d'aquesta Beata Francinaina. I també moltes gràcies a Antoni Vedell, que ha fet la presentació, ben convidat, perquè ha treballat molt en catequistes, ara també és el vicari episcopal de l'evangelització. I bueno, moltes gràcies a vos per la vostra presència i vos convidam per demà a la darrera conferència sobre els darrers també beats, que són els màrtirs del cor. Moltes gràcies, endavant.